En el passat, abans de l'arribada de la globalització i del capitalisme més agressiu, cada població establia les dates de les seues festes majors segons resava la tradició. Però les exigències del mercat, laboral i econòmic han anat modificant les possibilitats que qualsevol persona té per a assistir als festejos de la seva població. És per això pel que moltes poblacions es veuen obligades a plantejar-se modificar el calendari fester per tal de no anar perdent festers, cosa que ha ocorregut a totes les poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Esta situació ja s'ha donat abans a diferents poblacions a l'hora de celebrar els seus festejos, la majoria relacionats amb els moros i cristians, incloent la ciutat d'Alcoi. El debat és a tots els llocs el mateix: traslladar els principals dies de les festes al cap de setmana per a recuperar la participació massiva de festers, com ocorria en anys passats. Ara el debat ha arribat a Banyeres, que ha aprovat en plenari sotmetre esta possibilitat al dictamen del poble. Seran els veïns i festers de Banyeres qui trien la que consideren millor opció en referèndum el proper 12 de novembre. La consulta recent aprovada a la localitat es centra en dues qüestions. La primera es refereix a la coincidència o no dels veïns i festers en què les festes es celebren sempre en cap de setmana, mentre una segona pregunta es referirà a si els festejos deuen començar en dissabte. Per a aquells moros i cristians de Banyeres vegem modificades les seues dates 22, 23, 24 i 25 d'abril, cal que el 60% dels vots siguin favorables a aquesta possibilitat. En cas contrari, es mantindran les dates tradicionals. La proposta del canvi de dates ha sigut llançada per comparses, universitaris, empreses i residents fora de la població que no poden gaudir de les seues festes dins d'una votació que es celebrarà en els locals dels moros vells i els contrabandistes.